estat parlant de la situació, doncs, del diàleg social tant a Catalunya com a l'Estat, de la situació, doncs, de les negociacions en el marc de la reforma laboral. Hem estat parlant, doncs, de la situació de pressupostos, de la situació política i de la situació del diàleg social en Catalunya i de les mobilitzacions que tenim, doncs, previstes durant aquests mesos. Primer de tot, doncs, en el marc del diàleg, negociació o falta de concreció, com s'hagi de dir, de la reforma laboral que hi ha a Madrid, ja les nostres direccions confederals, doncs, ja han situat o que és moment de concreció o que és moment de mobilització. Per això també hi ha convocada una gran mobilització a Madrid, una gran assemblea que serà el proper 8 de febrer, de la qual, doncs, més de 1.000 delegats i delegades de Catalunya hi participaran. També per donar, doncs, reforç a aquesta posició. Ens agradaria que potser, doncs, aviam si llavors ja tenim concrecions, però nosaltres, doncs, creiem que és important que el que està sobre la taula, que principalment estem parlant de la prioritat aplicativa del conveni d'empresa, estem parlant també de l'ultraactivitat, estem parlant també del control horari i també en part també s'està situant el tema de la subcontratació. Són tres elements claus, però nosaltres evidentment seguim defensant la derogació total de la reforma laboral i situar un nou marc laboral que es basi, doncs, en la qualitat de l'ocupació i no en la precarietat, com ha estat l'impacte de les reformes laborals, però creiem que és important ja la concreció en forma d'acord, de diàleg social, en forma de Consell de Ministres i després el procés parlamentari que hagi de fer. No hi ha tantes diferències, sembla ser, perquè es pugui concretar, per tant, exigim al govern la seva concreció, si no, doncs, l'assemblea del 8 de febrer, doncs, es pot convertir en l'inici de mobilitzacions. Està molt bé, nosaltres creiem en la necessitat de l'estabilitat política al govern de l'Estat, com també després situarem en el govern de Catalunya, però al mateix temps és per fer alguna cosa, no és estabilitat per estabilitat, sinó que nosaltres volem estabilitat política per recuperació de drets. Hem estat parlant de la situació, doncs, també dels pressupostos, tant aquí com allà. Hi ha les dues organitzacions, reiteradament hem situat la necessitat de que hi hagin pressupostos socials perquè puguem començar a recuperar drets i al mateix temps perquè també entenem que en aquests moments és important que hi hagi pressupostos tant a Catalunya com a l'Estat, com un element, doncs, d'estabilitat política, perquè també en el marc de la situació política es pugui obrir, doncs, procés més de diàleg i que aquest diàleg, doncs, vagi donant els seus fruits per també trobar solucions polítiques. La combinació de diàleg polític, la combinació de recuperació de drets, doncs, és un bon debat al voltant dels pressupostos perquè es puguin situar. Després, evidentment, tot això continuarà perquè no es queda només aquí perquè evidentment tenim l'inici del judici, doncs, que i tot el judici, doncs, que passarà, doncs, en els propers mesos, que ve també evidentment de com es desenvolupa el judici, del desenllaç del judici, de la sentència, doncs, també evidentment afectarà a la situació política, potser fins i tot en alguns casos més que la pròpia aprovació de pressupostos o no. Però que una cosa no treu l'altra i que, per tant, cal avançar. Al mateix temps, també, i en aquest marc, les dues organitzacions, doncs, hem decidit fer una ronda amb els diversos partits polítics, doncs, per parlar de la situació de la reforma laboral, per parlar dels pressupostos i per parlar de la situació política a Catalunya, prioritzant més, doncs, amb aquells partits, doncs, que en aquests moments tenen les claus tant a Madrid com a Catalunya perquè es puguin produir, doncs, els acords en matèria laboral per derogar part de les reformes laborals, els acords, doncs, perquè hi puguin haver pressupostos. I, per tant, durant les properes setmanes, doncs, agendarem, doncs, amb els partits polítics per parlar de tota aquesta situació de reformes laboral, de pressupostos i de situació política a Catalunya, situant, doncs, sempre, doncs, el que hem situat les dues organitzacions.
que per resoldre doncs, el problema polític a Catalunya doncs, necessitem de manera clara un procés de diàleg més profund i que també doncs, en tot allò en què les nostres organitzacions puguin ajudar, doncs, aquest paper creiem que és el que ens pertoca. I finalment, una informació a falta de concreció al voltant d'una doncs, de les grans mobilitzacions que es produirà durant aquest trimestre, que serà el 8 de març. Estem prioritzant doncs, fer mobilització i fer la convocatòria de 2 hores com es va situar l'any passat, però al mateix temps creiem el moment doncs, que és moment de també fer un pas més endavant i per tant situar que les dues organitzacions puguem ser paraigües del conjunt de mobilitzacions de la vaga feminista i per tant poder donar una cobertura de 24 hores perquè aquelles persones doncs, que vulguin fer vaga, algunes empreses, algun sector també puguin tindre la cobertura. És una oportunitat, com vam tindre l'any passat, de situar tots els problemes que hi ha al voltant de la igualtat i que hem de dir que de fa un any no hem millorat en igualtat, per tant estem pitjor. Creiem doncs, que el 8 de març ha de ser una gran mobilització en què totes les formes de mobilització, evidentment pacífica i democràtica, hi tinguin cabuda. Per tant, nosaltres com a organitzacions plurals doncs, creiem que també, més enllà del quina sigui la prioritat, hem de poder donar cobertura a tot aquest procés de mobilització del 8 de març.